Què s'entén per desenvolupament sostenible? Bé, és complicat donar resposta a aquesta pregunta, però si ho diguéssim d'alguna manera, el desenvolupament sostenible seria aquell que permet continuar amb la nostra forma de vida, amb el nostre benestar, sense esgotar els recursos que possibiliten aquest desenvolupament i a la vegada sense comprometre el benestar i el desenvolupament de les generacions futures. Si el nostre actual desenvolupament s'assembla amb això que dic, doncs estem parlant de que és sostenible. És sostenible el nostre desenvolupament? Hi ha qui parla de que si realment desenvolupament sostenible no és un oxímoron, no? Són dos conceptes que es contraposen, però jo crec que és possible arribar a un desenvolupament sostenible. La qüestió és que les nostres activitats estiguin integrades al medi ambient, és a dir, hi ha una integració ambiental de les nostres activitats. I aquesta integració ambiental únicament serà possible si som conscients de que els recursos naturals dels quals parlaves, alguns no són renovables, s'esgoten. Hem de ser conscients també de que el territori té una capacitat màxima per a assumir assentaments, infraestructures de comunicació, polígons industrials, etc. I una tercera pota d'aquesta integració ambiental és de que aquest mateix territori té una capacitat màxima d'assumir els residus fruit de la nostra activitat econòmica. D'on ha sorgit la idea de crear una càtedra de desenvolupament sostenible? Bé, la càtedra d'URB de desenvolupament sostenible surt com a una estructura copatrocinada per una empresa d'Aucamica Ibèrica i una institució acadèmica com és la Universitat Rovira i Virgili. Totes dues amb una clara política, amb un clar interès pels temes relacionats amb la sostenibilitat. És per això que ja fa 5 anys totes dues institucions van decidir cooperar per tal de posar en marxa una estructura dedicada a la recerca i la transferència de coneixement en els temes relacionats amb el desenvolupament sostenible i la sostenibilitat. Què pot passar si no tenim un desenvolupament sostenible? Bé, podem arribar al col·lapse. Hi ha un llibre del Jared Diamond, no?, que es diu Col·lapse, perquè unes civilitzacions continuen i altres col·lapsen, on explica el cas de l'illa de Pasqua. L'illa de Pasqua que va col·lapsar, entre altres coses per qüestions ambientals, però pel seu aïllament respecte a altres territoris habitats. I quan se van acabar els recursos, l'illa, bueno, com que hi havia una sobrepoblació, l'illa va col·lapsar i quan van arribar els holandesos, al segle XVIII, me sembla que era, van trobar la civilització totalment col·lapsada. Doncs amb aquesta comparació ens vol dir que la Terra també és una zona aïllada i que si esgotem els recursos, si utilitzem de manera poc adequada aquests recursos, doncs podem arribar al col·lapse de la civilització. Esperem que no. És Tarragona una ciutat sostenible? Bé, jo crec que no hi ha ciutats estrictament sostenibles ni ciutats estrictament insostenibles. Bé, potser si pensem en Txernòbil és una ciutat estrictament insostenible, no? Però parlar així en termes absoluts és molt difícil. Jo crec que molt a poc, però cada cop més, parlem de 3 branques potser, agents econòmics, autoritats i públic en general, estem veient que la sostenibilitat, fer sostenible el nostre desenvolupament, no és una opció més de les que tenim, sinó que és una veritable necessitat. Quines són les claus d'aquest desenvolupament sostenible? El primer és el model energètic. Jo crec que molts dels recursos naturals són fonts d'energia. Aquestes fonts d'energia són les que permeten el desenvolupament de la nostra societat. I jo crec que hauríem d'apostar per un nou model energètic amb què no basat principalment amb els combustibles fòssils, que com sabem són no renovables, tenen una vida limitada, la seva quantitat està limitada, i doncs hem d'apostar per aquest nou model energètic, canviant doncs, de font d'energia, però a la vegada sent més eficients i menys despesa energètica. És difícil, de veritat, perquè clar, quan se us han ficat certes coses, qui vol no utilitzar l'aire condicionat o qui no vol utilitzar el cotxe? És difícil, però crec que
tothom pot aportar el seu gra de sorra per tal de que, si no fem un desenvolupament totalment sostenible, com a mínim, mos hi aproximem.